És indignant veure com el Partit Popular utilitza des dels ajuntaments els certames de misses per a fer promoció turística. No tolerem que des de les institucions públiques, amb diners públics, el Partit Popular us se la dona com un objecte ornamental. Creiem que els concursos de misses era una cosa del passat. Quan les dones estan patint un constant feminicidi, els ajuntaments i la Generalitat el que haurien de fer és treballar per la igualtat de gènere i desterrar actes masclistes i patriarcals.